Es busca Joan Pere Madorell, un home de 44 anys, de Vic, que fa més de 20 dies que ningú en sap res. Els detalls d'aquesta inquietant desaparició en un nou capítol del Caso Express. Els Mossos d'Esquadra de Vic investiguen la desaparició d'un home que el 29 de gener va ser vist per darrer cop en un bar a la frontera entre Badalona i Santa Coloma de Gramenet. Aquell dia l'home havia de tornar a Osona, havia de tornar a Vic, però va enviar un missatge a un company de feina dient-li que no hi aniria. Des d'un dels bars on se'l va veure també va enviar un vídeo a la seva xicota. Va ser el darrer moment que va donar senyals de vida. El seu mòbil es perd aquella tarda en aquella zona. La unitat d'investigació de la comissaria de Vic investiga aquest cas, que és inquietant i fa patir. Fa patir a la família del Joan Pere, però també fa patir als Mossos d'Esquadra, que no les tenen totes. El desaparegut va estar aquella tarda amb un home que havia acabat de conèixer i que van fer rondes pels bars. Això ha posat en alerta els Mossos d'Esquadra. Aquest home ha canviat de versió alguna vegada i alerta la família, l'ha vist arrencar els cartells que ells mateixos van posar demanant col·laboració ciutadana. Els detalls d'aquesta investigació per trobar en Joan Pere Madorell els seguirem aquí, al Caso.cat. Els avenços que facin els Mossos seran claus per saber on pot ser aquest home. Ja ho sabeu, els successos no descansen, nosaltres tampoc. Fins aviat!